Més clar, aigua, demà passejarem per eixe poble. L'enginyer forestal de capçalera de la Via Verda, Ferran Dalmau, es trasllada a la Vall d'Uixó per explicar-nos com funciona una comunitat energètica local on un propietari d'una coberta cedís l'espai perquè s'instal·len panells solars. Té un bon sostre i no vol pagar el consum del rebut de la llum? O, per contra, no té lloc per a posar panell solar, però vol aprofitar-se'n? Segur que el reportatge següent li interessa. Bon dia, Carlos. Bon dia. Què tal? Bé. Si no m'equivoque, en la vostra botiga, en la coberta, aneu a posar plaques solars per a una instal·lació solar fotovoltaica. Correcte. I aneu a constituir una comunitat energètica local. Sí. Per què vos heu ficat en aquesta història? Per aprofitar el sostre que tenim del negoci, ja que tenim bon sostre i pega prou llum. El teu negoci tindrà a partir d'ara energia gratis. Correcte. Perquè l'acord al que heu arribat amb la comunitat és que ells pagaran, diguem-ne, la inversió. Correcte. I vosaltres teniu aquest benefici per accedir a la coberta. Correcte. De quants diners estem parlant, més o menys, al mes que pagàveu de llum? Pues estem parlant d'uns 1.000 euros més o menys al mes, aproximadament. Ostres, per tant, l'estalvi va ser brutal. I pagareu només la potència contractada. Correcte. Però el que és el consum d'energia, zero. Zero. Ja tenim la coberta, ja tenim el lloc on ficar les plaques solars fotovoltaiques, ja tenim la demanda, tant d'indústria com de veïns i veïnes de la Vall d'Uixó, i tenim l'acord per a explotar aquesta energia de forma cooperativa i molt més sostenible i democràtica. Ara anem a veure qui ha sigut l'artífex de que tot això passi al poble i com se pot articular aquesta solució. Little darling, it's written our local lonely winter. Little darling. Com heu fet per a posar d'acord a tota aquesta gent i posar en marxa la comunitat energètica local? Hem demanat un punt de connexió, un punt de connexió amb baixa tensió, que permet aquesta distribució de l'energia i serà autoconsum per a cada un dels veïns que participen en el projecte, perquè estem tots a menys de 2 quilòmetres de radi, que és el que diu el decret, la transposició a aquesta directiva europea de les comunitats energètiques, i ens permet això, la consideració d'autoconsum. O sigui, com si les tinguessin les plaquetes cada un a la nostra casa, però les tenim totes concentrades en una mateixa coberta que ens han cedit a canvi d'aquesta energia. Tots guanyen en aquesta equació. Això, com diuen els anglesos, un win-win, no? Sí. Tota aquesta energia de la gent que no té una coberta en sa casa perquè viu en un edifici gran, pua obtindre aquesta energia d'autoconsum i, a més, això és una energia que encara no, bueno, això, no té taxes. Com s'articula una comunitat energètica local? Bueno, a nivell jurídic no és res, perquè no té entitat jurídica. Té que agarrar una forma jurídica d'una cooperativa, d'una comunitat de veïns, d'una comunitat de béns. Però a la fi i a la cap és un col·lectiu de persones, famílies, administracions públiques, comerços, pimes, que volen gestionar l'energia des de la generació fins a la compra o la venda de l'excedent d'una forma conjunta, col·lectiva i democràtica. Per tant, és un poc la contraposició amb aquests grans projectes de macroplantes, de fons d'inversió, que diguem-ne que, per explicar un poc la diferència, ens deixen l'impacte però s'emporten el benefici. Això, diguem-ne, que tenim l'impacte sí sobre les nostres cobertes, que és menor, però, a més, tenim el benefici a escala local. Bé, la primera és la no afecció al sol, no? Si ja estem, si ja hem tacat perquè tenim edificis, anem a, primer, cobrir edificis i no tindre que tacar més planeta, no?, d'alguna manera. I això és la primera. I la segona i principal és que les comunitats energètiques locals són part de la solució. Bé, doncs, esta és un poc l'explicació de per què este model és molt més sostenible, perquè tant les energies d'un macroparc com les energies d'un sostre d'una indústria són energia renovable, però no són igual de sostenibles les dos. Recordeu que l'energia pot ser renovable, però no necessàriament sostenible. Així que, com diu el que comentem sempre per acabar, salut, trellat i sostenibilitat. I obrim el diccionari perquè...